L'oficina de Caixa Popular de Sueca veiem totalment necessari col·laborar en el concurs internacional de paella valenciana, més que res perquè al fi i al cap intentem promoure l'economia local dels pobles on tenim oficina. Per tant, això és una iniciativa que dona un valor a la localitat de Sueca molt important. Caixa Popular és una entitat cooperativa valenciana financera. Som una cooperativa de treball associat en la que els treballadors som els que tenen la propietat del capital. La nostra visió com a entitat se pot resumir en una frase: volem ser l'entitat valenciana amb més implicació i impacte social. Per nosaltres la professionalitat és donar un servici 5 estrelles, ficant al client en el primer pla de lo que és la relació, que avui en dia en la banca que ens trobem avui en dia no es veu, i nosaltres volem tornar un poquet arrere a lo que era la banca tradicional.